agraden més les emocions fortes davant de l'ordinador, també esteu d'enhorabona, perquè nosaltres ens hem anat a conèixer què és la iParty, per tal que els amants del Linux i el programari, que és el software en valencià, pugueu saber absolutament tot. Però si només en escoltar la paraula software vos fa un mal del cap que no podeu ni obrir els ulls, el millor és que deixeu els vostres ordinadors per a xatejar amb els amics i aprofitar el vostre temps lliure per fer una... Robots, màquina de ballar i més coses ha trobat Maria a la iParty de Castelló. Per als que prefereixen la velocitat, asseguts davant l'ordinador jugant a un show de carreres, esteu d'enhorabona, perquè la Universitat de Castelló ha fet una festa dedicada a tots vosaltres. Esta trobada, anomenada la iParty, està dedicada especialment als amants del software o del programari en valencià i del Linux, per tal que en un ambient molt distès tinguin la major formació tècnica. Entre les activitats que este campus ofereix podem trobar un taller de robots i un taller que s'ensenya a utilitzar el Blender, que és un programa que ajuda a dibuixar com els dibuixers que deixen en la pel·lícula de Toy Story. Però la joia de la corona és una màquina per a ballar, per tal de que la gent que s'ha acompanyat als experts en informàtica no s'avorrixen i s'ho passen de la millor manera possible també en esta trobada. I com a plat fort, els participants d'aquestes jornades podran gaudir del primer llarg íntegrament gravat en 3D i que s'anomena Plumíferos i ve directament des de l'Argentina. I de control ha anat Maria Alucci de Castelló per tal d'assabentar-se de tot en quant a programari, software i de més, encara que la xica es pensava que anava a passar tot el dia jugant als videojocs perquè es va topetar amb el meravellós món del programari lliure. En Castelló, que són molt tecnològics ells, parlen durant tot un cap de setmana un únic idioma, els bytes. Comença la iParty. ¿Este robot no tiene manos, pies ni nada? No, estamos intentando hacer robots que imiten a gusanos y serpientes. Vindre a la universitat pel matí per a posar-se a ballar. Si és que... Això de Blendiveria, a banda que a mi em sona com un curs de xinès, què és exactament? És una convenció d'usuaris que gasten el programa de 3D lliure que s'anomena Blender. Esta màquina de ballar és molt rara, ¿no? Hombre, rara, es la que hay, es de software libre. Ah, pero no son robots que hacen cosas y te traen la comida ni cosas de esas. No, pero esto se puede meter por tuberías y pueden investigar qué es lo que está pasando. Puedes meter una cámara y ver. Pero así lo de ballar no es cuestión de coordinación, ¿no? Hombre, un poco sí, ¿eh? Pero, y de ritmo. O sea, casi continuaré un guanyant les xiques, ¿no? Siempre, bailando siempre ganan ellas. O sea, que si aprendem a gastar este programa podrem fer uns dibuixos o algo, una peli. Home, n'hi ha que tirar-li molt d'art i també és cosa d'una miqueta de pràctica, experiència, però sí, se pot arribar a fer una peli. Pero si només he seguit les fletxes... Sí, nada más. Ponte tú ahora y verás. Ah, yo en pose, parís fácil, ¿no? Sí, si quieres probar ahora te ponemos. Y ahora está haciendo cosas un poco extrañas, Exacto. ¿no? Imagínate, por ejemplo, que tienes una cámara puesta en la cabeza y se te ha volcado el robot, pues podemos hacer que se recupere. Jo dec ser una xica en coordinació de xip, perquè no dona ni una. Però així també tens que manejar ninotets o algo, o és simplement per ordenador? No, o sea, és per ordenador, però tens que modelar-los, tens que texturizar-los. És com si agarres un ninot de plastelina i el feres des de zero, el pintares per a que pareguera real, l'il·luminares. Pero este gusano está un poco poseído, que da vueltas. Sí, está muy poseído. Digueu el que vulgueu, però per a mi el món dels ordinadors continua sent un poc marcià. I és que cada un té els gustos diferents i si no tot seria un avorriment perquè tots seríem iguals i per exemple ningú aniria a la iParty de Castelló. Sí, ja han vist que en esta trobada els amants del programari han pogut gaudir d'unes jornades d'aprenentatge. És a dir, que si vos pensàveu que aneu a estar tot el cap de setmana penjats a la xarxa, he de dir-vos que no, que allà es fan coses molt més interessants i que teniu que anar allà a currar-se-ho de valent. Però com en tots els jocs, si hi ha gent jove sempre es pot esperar un poc de descontrol i de rebombori. I més, i a banda de les activitats, n'hi havia una sonada acampada. I és que els concursants arribàvem amb el teclat sota el braç, però no podien portar auriculars. Això sí, podíeu portar webcams i càmeres fotogràfiques per tal de reflectir tots els moments divertits que passàvem allà. Maria, quan es va enterar de que no era una trobada per a jugar a videojocs, es va quedar un poc despagada, però crec que finalment s'ho va passar prou bé la xica. Anem a veure. Vaig a investigar que necessites saber què fa la gent en el món de la informàtica com per a passar-se un cap de setmana sencer davant de la pantalla i no avorrir-se. A veure, esta concentració no és d'ordenadors? No, pero hay que hacer tiempo. Si no, tanto ordenador al final nos cansamos. Hola. M'esteu sentint, algú? Sí, ja se van adonant.
Jo que estava dient que en Castelló són molt tecnològics i ara esteu així jugant a les cartes. Ya no queda muy bien, pero es que si no, todo el día delante del ordenador se hace muy pesado, ya 4 días. No val jugar així a la Play? Que no val que jugueu així a la Play? No, per què no? Perquè és una concentració d'ordinadors. Ja la Play és un ordinador. Ja sabem que els informàtics estan un poc grillats, però és que n'hi ha alguns que no diferencien un teclat d'una guitarra. Si eres de Castelló, ¿por qué estás dormida así en una tienda de campaña? Hombre, porque nos gusta disfrutar del software libre, como hemos venido a disfrutar 4 días, pues cuanto más tiempo estemos aquí, mejor. A veure, quan vos vam dir que teniu que portar la tenda de campanya per a passar la nit així, no volíem dir això. Hola, i tu t'has vingut fins així per a veure dibuixos? No, això és que et pot passar, que això comparteixen arxius. Hola. Tu saps que això és un teclat, no? Sí. ¿Nos enseñas esta casa? Sí, es verdad, sí. Un poco patas arriba, pero... Està interessant la partida, no? Sí, és la primera que jugué, però sí. I com t'aclarisses si n'hi ha colors ahí i tu estàs amb... no sé què estàs fent exactament? Pues és que he fet el tutorial i pues ja sé jugar. Per què sou els únics que esteu així amb la Play? Perquè estem descansant una mica. Per destensar-nos una mica, destressar-nos. Este xic està allà en un món paral·lel i no sap ni que estem així. Perquè la màquina de ballar no se pot jugar en això, no? Damunt. No, la màquina de ballar necessites l'alfombric. Ah, però és que la té així, eh? Espera. És que la té amagada. Després de la guitarra, la màquina de ballar. Jo ja he trobat com combinar la informàtica amb el temps d'oci, amb una màquina de ballar portàtil per a dormir sobre ella.